Estem a Sant Antoni de Montal, al Priorat. Aquest és el mas de Sant Antoni. I les 4 pedres que queden per aquí al voltant eren les cases del nucli de Montal. Nucli desaparegut i mas abandonat. La pregunta, però, seria com s'arriba a deshabitar un poble sencer? Per què? Què ha passat? La resposta és senzilla. Aquí vas, just a un quart d'hora a peu, i hi ha la cartoixa d'Escala Dei. Diuen que els cartoixans van arribar després de que ja existís el nucli de Sant Antoni de Montal, però com que volien tant de repòs i havien de fer meditacions, es veu que aquesta gent els molestaven. Què van fer per allunyar-los d'aquesta zona? Doncs van començar a pagar als cartoixans les dots de les noies perquè s'anessin a casar fora vila. Això va succeir, si més no, això és el que conten, però també hi ha una altra raó soterrada, i és l'aigua. Si aquí havien de menester aigua, allà baix també. I molta. I es veu que per tothom no n'hi havia, i aquesta va ser la raó, una de les raons també que diuen, per la qual van fer fora la gent de la vila. Si voleu saber més intrigues i intríngulis, per dir-ho així, dels cartoixans, us conhortem a veure el capítol de Patrimoni de Llegenda sobre Escala Dei. I sou convidats.